Gràcies, senyor síndic. El darrer tractat de la Unió Europea reconeix en el seu article 124 l'especificitat de l'esport i la seva importància en relació al voluntariat i la seva funció social i educativa. Tot el món de l'esport europeu l'any 2007 va celebrar aquest reconeixement i aquesta elevació de la consideració de l'esport dins de les polítiques comunitàries. Els llegiré ara, amb el seu permís, alguns dels punts de l'índex del llibre blanc de la Unió Europea, llibre blanc de l'esport, i en relació, en concret, a l'apartat segon d'aquest llibre, quan es parla de la funció social de l'esport. Reitero que són punts d'aquest índex. La millora de la salut pública a través de l'activitat física, promoure el paper de l'esport en l'educació i la formació, promoure la ciutadania activa i el voluntariat a través de l'esport, emprar el potencial de l'esport per la inclusió social, la integració i la igualtat d'oportunitats i la prevenció en la lluita contra les discriminacions i la violència. Els plans de desenvolupament d'aquest llibre blanc, que es va aprovar l'any 2007, van encara més endavant i cada cop li han donat un paper més rellevant i més transversal a la política esportiva. Connectar-la amb l'educació, amb la cohesió social i la inclusió, la formació de joves amb valors, la salut pública, la nutrició, els bons hàbits, el tracte i la comprensió als diferents, entre altres. Les legislacions europees més avançades en matèria d'esport recullen part d'aquests principis i la importància que té l'esport, inclús els beneficis que té l'esport pel conjunt d'una societat. Es destaquen els valors que té per a joves i adolescents principalment, però per a tota la ciutadania en general, entre altres, impulsar qüestions com la cultura de l'esforç, la disciplina, la perseverança, l'autonomia, la tolerància, la confiança en si mateix i l'esperit d'equip. Ja per acabar amb aquest recull, UNICEF va publicar un estudi que els recomano, és una guia, de fet, sobre l'aplicació de les polítiques esportives, que en la mateixa línia recull els beneficis de l'esport i les amenaces que ajuda a combatre amenaces i qüestions que preocupen en la societat actual. A tot el que ja he comentat anteriorment i per tal de no repetir, destaca l'acceptació del propi cos, la lluita contra el conformisme i el sedentarisme, la prevenció de malalties i de trastorns alimentaris, la manca de superació i, com deia abans, la cultura de l'esforç i de la superació. I, evidentment, en tots aquests països, amb totes aquestes guies d'actuació, les polítiques d'esports contemplen plans d'acció, programes per fer-les efectives. I també, és clar, perquè al final, si no, no serveix de res, el pressupost necessari per donar a l'esport la seva veritable dimensió dins de la política d'un país. Perquè aquesta transversalitat a la política esportiva que se li confereix arreu és cada cop més gran i més enllà dels beneficis que es contempla per la formació en valors de persones, es contempla també com una inversió a nivell societari. Una inversió perquè invertir en esport al final produeix estalvis, com he dit anteriorment. Estalvis en problemes socials, estalvis en sanitat, millores en la cohesió i integració d'una societat. I al final de tot també poden aparèixer campions esportius, sobretot si es fa una aposta real i global i decidida per una veritable política esportiva. Però si no, tampoc passa res. Al final, si no arriben aquests bons resultats, les contribucions que en realitat l'esport pot fer a una societat són molt més importants que els d'assolir bons resultats internacionals. Feta aquesta introducció, què es pot dir del projecte de llei de l'esport que ens presenta el govern? I en concret, de tots aquests principis, valors, de tota aquesta transversalitat de la política esportiva, què és el que trobem? Doncs ben poca cosa, molt poca cosa. Hi ha un article que parla de l'esport com a eina inclusiva, però que no té cap transacció quan es parla de les subvencions. Hi ha la comissió, la creació del Comitè Paralímpic, però em sembla que això està molt lluny del que estan assolint en altres legislacions.
Per començar, es pot dir que és una llei que no té principis i no és només un joc de paraules. No té principis de la política esportiva, no es defineixen quin és el paper de l'esport en la societat, no es recullen els valors, els beneficis que l'actual govern li pugui conferir a la pràctica de l'esport. No només no hi ha cap article que parli dels principis de la política esportiva, dels valors de l'esport i tot això que he comentat anteriorment, sinó que, a més, l'article que existia en aquesta línia a la llei de l'any 1998 s'ha eliminat. A l'any 1998 se li reconeixien tota una sèrie d'actuacions, de valors, d'aportacions a la societat que entre el 1998 i el 2017 semblen haver desaparegut. Per tant, no sembla agosarat deduir que l'actual govern no creu ni comparteix quins són els beneficis i els valors que porta la pràctica esportiva per a una societat. I com després veurem quan parlem de subvencions, ens sembla que tampoc no creu en una política esportiva per a tots. Seria injust no reconèixer les millores en aspectes organitzatius i administratius dels clubs i les federacions que presenta el projecte de llei, la clarificació d'algunes estructures organitzatives o la regulació d'aspectes inexistents al nostre país, com ara les societats anònimes amb objecte esportiu. Molt més discutible és per nosaltres la voluntat de crear una nova entitat, la Fundació de l'Esport, una figura que proposem eliminar i proposem que sigui el Ministeri d'Esports el que coordini, juntament amb els comuns, les federacions i els clubs, la política esportiva nacional. També cal reconèixer altres millores en aspectes vinculats a l'organització d'esdeveniments i competicions esportives, per ser justos amb el text. Ara bé, quina llàstima, perdó, no donar-li a l'esport la seva veritable dimensió i no entendre el potencial que té una veritable política administrativa i limitar-se a fer una llei pràcticament de caràcter administratiu. Sembla, doncs, que l'esport és, per l'actual govern, tenir endreçat a nivell administratiu el funcionament de clubs i federacions i aplicar recursos de manera intensiva per obtenir algun bon resultat en uns Jocs Olímpics d'hivern o en alguna competició invernal. I la resta, el veritablement important per nosaltres, sembla que preocupa més aviat poc. En aquest sentit, i en coherència amb tot el que he exposat fins ara, hem fet diverses esmenes, una per incloure, recuperant bàsicament l'article de l'any 1998, els principis que ha de guiar una política esportiva nacional, prioritzant l'esport de base i la pràctica generalitzada per a tothom de l'esport. I, evidentment, que aquests principis i aquests valors de l'esport tinguin també el seu trasllat a les subvencions. Parlant de les subvencions, el primer que volem exposar és el balanç del govern d'EDA al llarg d'aquests 6 anys. Com bé sap, senyora ministra, vaig fer una demanda d'informació que vostè em va contestar per tenir la variació de les subvencions rebudes a les federacions des de l'any 2017 a l'any 2011, amb una reducció global de les subvencions del 12%. I detallant alguns esports, menys 19% per l'atletisme, menys 18% pel judo, menys 14% pel rugby, menys 22% per la natació, menys 12% pel tennis, menys 17% pels escacs, i podria continuar, no són pas més importants aquestes federacions que altres, amb altres reduccions. En el mateix termini, la Federació d'Esquí ha vist incrementada un 8% la seva subvenció, arribant a 1 milió d'euros l'any 2017, i un 46% la Federació de Muntanyisme. Al nostre entendre, aquesta discrecionalitat aplicada, discrecionalitat a donar més diners a unes subvenció, a unes federacions i menys diners a altres, no tenia cabuda amb l'anterior llei. És un criteri que vostè ha aplicat, però seguint els criteris que estaven establerts, no hi havia lloc a aquest tracte diferent entre federacions. I això està començant a provocar grans dificultats amb algunes federacions per pagar entrenaments, assistir a competicions i fins i tot en algun cas
per disposar d'espais per poder fer la pràctica esportiva. Ara, amb la nova llei, això sí que serà possible. De fet, a part d'aquestes millores administratives a les que em referia abans, sembla ser que la veritable finalitat d'aquest projecte de llei és consolidar legalment allò que vostès ja han vingut fent. Si ens regim pels criteris que s'aplicaran per atorgar subvencions a partir d'ara, el primer criteri és la vinculació amb la neu i amb les característiques geogràfiques del país. El segon, els plans nacionals d'esport, i ja hem vist quines són les prioritats de l'actual govern en matèria esportiva. I en tercer lloc, els resultats. Per tant, allà on hi ha més diners, evidentment, hi ha més resultats. On és el suport a l'esport base? On és el suport a projectes i programes esportius a llarg termini? On són la formació de joves i adolescents? On és prioritzar aquelles federacions que facin un calendari d'activitats i que organitzin curses, campionats, competicions, tot tipus d'esdeveniments? Com deia fa uns dies, sembla que amb aquest projecte de llei algunes federacions que ja els han començat a causar problemes els espera un futur ben negre. Tampoc no hi ha cap recull de la importància social de l'esport. Però parlem d'aquesta aposta clara i decidida per l'esquí i el muntanyisme. En primer lloc, ens sembla que és molt obvi que no tots els nens poden fer esquí. És un esport car, molt car, en recursos, en materials, en desplaçaments, en temps. I per tant, és clarament un esport a l'abast d'uns pocs. Poc menys passa amb el muntanyisme. Però més enllà del tema econòmic i de la situació de les famílies, parlem de les aptituds. L'esport, com hem vist abans i com es legisla a nivell internacional, ha de ser una eina de creixement, de desenvolupament, de millora de l'autoestima i no una eina d'exclusió i de frustració. Hi ha nens que esquien bé en aquest país, tots els nens a l'escola van esquiar, però n'hi ha d'altres que no. N'hi ha d'altres que els hi va millor la gimnàstica, els hi va millor nedar, els hi va millor jugar amb pilota, a jugar a tennis. I per tant, la nostra idea d'una política esportiva és que tots els clubs i federacions tinguin recursos suficients per poder programar esport a totes les edats, a tots els nivells i ocupant els màxims espais públics com ara poliesportius, pavellons i d'altres. Per tant, ens trobem amb una diferència de plantejament de política esportiva. Esport per a tots o esport per a uns quants? Esport com a eina educativa i formativa o esport com a eina de suport a les èlits competitives i fins i tot diria èlits econòmiques? Es vol reconèixer la funció social, cultural i fins i tot identitària de l'esport o no? I és per dir l'esport una eina fonamental de cohesió social, d'integració i fins i tot de solució de problemes socials com ara la menor presència de joves al carrer. Ens preocupa, i molt, la futura viabilitat de les federacions a les que vostès ja han tallat el pressupost a partir de l'aprovació d'aquest projecte de llei. I, com deia abans, en aquest sentit, hem presentat diverses esmenes a l'article de subvencions per poder recollir tots aquests principis. I ja per acabar, també podria parlar d'una altra esmena presentada, que és una esmena que proposa recollir un aspecte que ha estat apuntat al Consell dels Joves els darrers anys, i miro aquí els companys de la comissió que han participat en aquest debat, que és com és la que és recollir el principi de l'esport estudi. I que ningú entengui que és una gran inversió de cap altre tipus, sinó simplement una adaptació d'horaris escolars genèrica, en algun cas, perquè es planteja des dels joves 2 anys en aquests 3 exercicis de poder disposar de 2 tardes lliures, és a dir, tenir 2 dies de jornada intensiva i 3 dies de jornada completa, de la mateixa manera que hi hagi una coordinació entre els centres educatius, perquè aquests dies que avui dia existeixen, un, són diferents per cada per l'ensenyament espanyol, que per l'ensenyament francès, que per l'ensenyament andorrà, i per tant em sembla que el Consell General dels No Joves també ha de recollir aquestes propostes que només, no venen només del Consell dels Joves, sinó que també és una demanda de les federacions per aquells
atletes, que han anat juvenil, diguéssim, doncs, perquè volen fer aquest pas més endavant i volen fer més hores d'entrenament, no només puguin entrenar més, que també és important, sinó que també puguin tenir una millor qualitat de vida. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies. Gràcies, senyor síndic. En primer lloc, començant per la nostra posició en relació a l'esmena d'actualitat presentada pel grup parlamentari liberal, dir que donarem suport amb aquesta esmena. La presentació d'un text alternatiu també permet la presentació d'esmenes sobre la mateixa. Molts dels arguments i dels principis que ha exposat els compartim. Li reconec les meves limitacions en matèria d'antidopatge. Vostè és un tema que defensa enèrgicament sobre la seva qualificació. Crec que té els seus arguments. Estaria bé que algun dia aquesta qüestió quedés clarificada des d'un punt de vista tècnic, d'un informe que pogués fer un debat ja tingut. En quant a les intervencions dels altres grups, la senyora Sílvia Bonet no dona suport, tot i que la seva intervenció ha coincidit amb la meva, abans es deia amb un 90%, m'ha semblat, però bueno, entenc que deu haver-hi potser alguna raó major. Per demanar, per contestar als aclariments que feia el senyor Víctor Naudi, ens preocupa molt la creació d'ENS, diferents ENS a l'hora de determinar diferents polítiques. Tenim un exemple malaurat al nostre entendre, que és el tema del SAS. Quan hi ha un canvi de govern, un canvi ministerial, hi ha una dificultat important d'aplicar les polítiques que es volen fer i, per tant, nosaltres entenem que qui ha de dirigir la política esportiva és el Ministeri i que quan hi hagi un canvi de govern, doncs ha d'haver-hi, si es vol, un canvi de línia de política esportiva. Si tenim tota la feina transferida a una fundació que té un gerent i demés, un canvi de política no porta un canvi de política esportiva. I després em referiré al senyor Justo Ruiz, que em sembla que s'equivoca molt quan diu que no s'ha de fer política de l'esport. De les coses importants se n'ha de fer política, perquè hi ha plantejaments diferents i, evidentment, que l'esport ho és. Anant a les intervencions fetes pels membres d'EA i el desbocament que hem tingut de la ministra, deixi'm que comenci, ja que vostès ens canvien el nom quan s'enfaden i quan hi ha alguna cosa que no els agradi, i ens parlen de socialistes, doncs nosaltres també ho farem. Els hi posarem un que crec que els escau molt millor que l'actual, que és el d'antidemòcrates. Jo crec que és un nom que els hi correspon perfectament quan no entenen aquestes alçades, el que és un debat de totalitat, el que és la feina de l'oposició i, en general, quan no accepten cap debat, perquè al final de la intervenció del senyor Justo Ruiz ha parlat de tot, menys d'esport. Vostè ha fet unes crítiques a la situació política, tot el... De fet, és el que estem acostumats a sentir, és una herència directa del senyor cap de govern. Lamento que aquest estil tan poc democràtic, tan poc parlamentari de debatre, doncs s'estigui instaurant a les files demòcrates i que això estigui arribant també a les noves generacions. I després em diu que crítica per crítica, com que vostè no m'ha contestat, jo hi torno i espero que vostè ara em contesti. Primer, diu, i senyor Justo Ruiz crec que no m'ha entès del tot bé, quan parlava de valors. Jo dic que valors i principis de política esportiva no hi són en aquest projecte de llei. Digui'm, senyor Ruiz o senyora Gelabert, en quin article es recullen aquests principis de la política esportiva. Després em diu que no hi ha cap canvi amb el criteri de les subvencions. M'he portat la llei de l'any 98, en el que s'atorgaven subvencions en funció de programes d'activitats esportives, organització de proves o esdeveniments esportius, suport i ajuts als esportistes d'alt nivell i la gestió de l'entitat, igual que hi havia ajudes per a l'utilització d'instal·lacions esportives. Llei, tot i que abans ja ho he dit, llei de l'any 2017, criteri per l'atorgament de subvencions. Primer criteri, la vinculació de la disciplina esportiva amb la neu, la muntanya i les característiques geopolítiques del Principat. Segon criteri, la prioritat de la disciplina dins dels plans esportius del govern. I aquí deixi'm que, a part de demanar-li les subvencions, amb el quadre i les dades que entenc que vostè no em discuteix, que és real, el fet que vostès han reduït importantment a una majoria de federacions i, en canvi, les han augmentat a d'altres, també li vaig fer
una demanda per saber quins eren els plans nacionals de l'esport. El document és aquest, que en primer lloc és un autèntic incunable. Incunable perquè no té encapçalament, no té signatura, no té data, comença amb una frase directament, sense cap context, sembla més un anònim d'aquests de les sèries de plataformes digitals que apareixen en aquestes sèries d'Integra. Entenc que anava dirigit a mi i que és una contesta, però en tot cas no és fàcil d'entendre. I lo curiós, vostè que critica el debat parlamentari, és que vostès diuen que no tenen plans esportius. És a dir, que totes aquestes decisions que vostès han fet, que l'actual govern no té pla nacional de foment de l'esport, i deixem que li discrepi, jo crec que sí que el té. Vostès han marcat una línia molt clara, de que és legítim, però jo crec que n'hem de parlar i hem d'acceptar-ho. La seva línia és apoyar l'esquí i el muntanyisme i disminuir les subvencions al conjunt de les federacions. I això és debat polític i és debat públic. I la gent ha de saber quina és la línia esportiva que té aquest govern. I això és fer política, evidentment que és fer política. I vostès han d'explicar el seu posicionament i no es poden amagar darrere de discursos i debats que no tenen res a veure amb l'esport. Nosaltres creiem en una política esportiva global, sobretot dedicada a l'esport de base, als nens, als infants, prioritzant qüestions importants com és la cohesió, que tots els nens puguin fer esport, els que volen competir, però també aquells que ho fan en hores de pati, a la sortida de l'escola, sense una voluntat competitiva necessària, perquè és importantíssima, com hem vist abans, amb diferents aspectes, hauríeu d'anar acabant, sisplau, la pràctica de l'esport. I això és política, i vostès han de dir avui, i han de ser valents, de dir que el que han fet fins ara ho continuaran fent a partir d'ara. Continuaran per la línia d'apostar per aquests esportistes del nivell, per apostar per l'esquí i per la muntanya, i les altres federacions han de saber el que passa si vostès continuen governant. Gràcies, senyor síndic. Gràcies pel grup. Després la resta de grups. Gràcies, senyor síndic. Començaré per final, senyor Ruiz, si m'escolta un segon. Simplement perquè jo crec que vostè pot ser tan polític com qualsevol, eh? Vostè es fixa una limitació que no sé d'on la treu. La llàstima és que no en vulgui ser de polític. Això és una altra cosa. Ha tingut dues intervencions i no ha parlat d'esports. Ha parlat de pactes electorals, no sé què, ha recordat... Això és fer política. Avui veníem a parlar d'esports. I vostè no ha parlat ni de les subvencions, ni de la línia esportiva, ni res. Ha parlat de l'altre. Això no és fer política, no és ni fer política ni fer parlamentarisme, però vostè podria haver parlat perfectament d'esports avui, perquè a més és un tema que coneix, i segurament el coneix millor que nosaltres, però no li ha donat la gana de parlar d'esports, i ha vingut a parlar de les anècdotes i dels temes col·laterals. Breument, quan a les diferents intervencions, ara entès una mica més bé el que comentava la senyora Sílvia Bonet, ja tinc la tranquil·litat que almenys tindrem alguns vots per les esmenes que he presentades pel PS, per algunes, no dic totes, però com que hem coincidit tant amb la intervenció, segurament ja podem comptar amb, com a mínim amb 4 vots per algunes de les esmenes. En relació al que deia el senyor Víctor Naudi, nosaltres tenim la sensació de que el Consell Nacional de l'Esport no ha funcionat massa bé, i bueno, potser no és una proposta encertada, però pensem que quan es vincula la qüestió política d'aquests ens, hi ha diversos exemples, en la sanitat, en altres àmbits, que no acaba funcionant. I sobretot, com deia abans, quan hi ha un canvi polític, hi ha la voluntat d'aplicar unes polítiques diferents, i el tema que crec que el tema del SAS és el més clar, no és fàcil, perquè hi ha un organisme que és independent dels ministeris en el que hi ha una sèrie d'inèrcies, una sèrie de qüestions que costen molt de canviar. I nosaltres, si tenim l'opció de governar, volem canviar la política esportiva d'aquest país des dels ministeris escaients per poder-ho fer. Anant a la intervenció de la ministra i veient el to de la seva segona intervenció, deixi'm que potser m'adhereixi a la tesi del senyor Costa de que potser li han escrit el discurs i que potser que li hagi escrit no li ha fet segurament cap favor. Això ho tingui clar, jo crec que ho fa més bé quan ho fa amb el seu estil natural i directe, quan agafa postures impostades que no li són pròpies de la seva manera de fer. El que sí que ens agradaria que ens expliqués, ja que tenim aquest debat de totalitat, que és per parlar de política esportiva, és quina és la línia esportiva que té aquest govern. Perquè com que de la llei no se'n desprèn res, i encara que vostè
em digui que no, les subvencions esportives marquen una línia molt clara. Vostè m'ha explicat ara que les retallades venen per la crisi, però jo entenc que la crisi deu ser per tots. Si hi ha retallades, han de ser tots. Jo no critico l'esquí. Vostè ha dit, vostè critica l'esquí. No critico l'esquí i vull que quedi molt clar. No és cert. Defenso, a més, com a esport nacional, l'esquí. Ara, el que no entenc és perquè a uns se'ls retalla les subvencions de manera significativa i a uns altres se'ls ha d'augmentar. I no comparteixo de cap manera la nova línia de les polítiques de subvencions que aquest govern vol aplicar. Sense dir-ho, perquè vostè no té la valentia de dir-ho, perquè jo crec que vostè hauria de venir aquí i dir, sí, nosaltres creiem en aquest esquí esport nacional i volem dedicar-hi recursos de manera preferent perquè volem un molt bon resultat als esports. És legítim, però és que tothom ho ha de saber. El que no val anar fent a poc aquest canvi, anar empenent a les federacions esportives, a les dificultats econòmiques amb el seu dia a dia i no dir-ho. És una línia esportiva, és la seva. Nosaltres no la compartim i pensem que en aquesta llei s'obliden els aspectes fonamentals de què ha de ser una política esportiva. Després, que m'ha quedat pendent el tema de l'esport estudi en l'interior intervenció i he vist alguns caps que feien que no a la bancada demòcrata. Aquí novament, és a dir, aquí hi ha esport estudi per l'esquí, pel futbol, però altres federacions no tenen que tenir-hi accés. Insisteixo, és una demanda insistent del Consell dels Joves. El que es demana és una segona tarda intensiva. Els centres de segona ensenyança, per exemple, a Espanya o França, fan sovint aquests horaris intensius. Igual que el senyor Justo Ruiz ha parlat de la seva situació particular, jo li puc dir la que visc a casa meva, amb esportistes de 12 i 14 anys que arriben cada dia a casa entre les 8 i mitja i les 9 de la nit. I a partir d'aquí has de fer els deures, també tens ganes de sopar amb elles, de parlar una estona. El que s'està demanant és uns horaris que comencen més aviat, amb unes jornades intensives que puguin acabar a les 3 o a les 3 i mitja, sense cap reducció d'hores lectives i que tota la seva vida, els seus entrenaments, podem fer els deures abans d'entrenar, és a dir, que tinguin una vida més qualitativa, a l'entorn familiar, a l'entorn esportiu i també que puguin fer els deures i els treballs escolars. Em sembla una demanda molt legítima i molt comprensible des d'un àmbit social, des d'un àmbit de la vida de les famílies i des d'un àmbit esportiu, però com que he vist molts nos a la bancada demòcrata, em sembla que serà difícil que tiri endavant. I ja finalment amb el tema de les subvencions, senyora Gelabert, com deia abans, vostè ens ha d'explicar clarament el contingut de l'article 37, apartat 4, les lletres d'atorgament de les subvencions, perquè vostè, que diu que s'ha reunit amb totes les federacions, deixi'm que li posi en dubte, perquè jo sí que les he contactat totes d'una manera o d'altra i una gran majoria no coneixien el projecte de llei. Li dic, l'he enviat a uns quants presidents de federacions, se'ls va presentar un esborrany fa molt temps i no estaven al corrent d'aquestes del contingut de la llei. Quan l'han conegut, aquesta preocupació que li transmeto sobre com acabarà aquesta política de subvencions és a hores d'ara molt generalitzada. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Gràcies, senyor síndic. Bé, crec sincerament que estem anant a millor un cop els membres de DEA deixen els escrits doctrinaris i comencem a parlar de la temàtica i de l'esport, comencem els temes interessants, perquè hem vingut avui a parlar d'esport, tot i que després del primer torn d'intervencions jo no sabia de què estàvem parlant. Bueno, jo sí que sé el que havia parlat jo, però no entenia a què responien les intervencions tant del conseller demòcrata com de la ministra de DEA. Igual que vostè, no ho facin més, ni un ni l'altre. És a dir, vinguin, parlin d'esports, amb els seus papers, amb el seu estil directe, perquè a més, vostè que diu que no és polític, quan ho fa molt bé. La primera intervenció l'hem tingut amb el cap avall i no li ha sortit tant d'això com li surt ara les actuals intervencions. Però bé, ara, llàstima que ens queda poc temps. Si haguéssim començat a parlar d'esports des del principi, haguéssim tingut més temps. Ara el senyor síndic doncs ja van diversos torns d'intervenció i entén que el debat s'ha d'anar acabant. En quant al tema de l'esport estudi, nosaltres el que demanem és que es reculli el principi a la llei i que reglamentàriament s'estableixi. I vostè i la ministra en parlen d'unes inversions importants i d'uns esforços perquè ho vinculen segurament molt amb l'actual esport estudi d'esquí i l'actual esport estudi de futbol.
però és que estem parlant d'un reajust de recursos. Per tant, en principi no ha d'haver-hi tant esforç econòmic d'uns horaris escolars diferents, d'una petita adaptació, estem parlant sempre de pocs esportistes federats que escollin les federacions que s'entengui que han d'entrenar més hores, perquè amb aquests horaris actuals, aquests esportistes que competeixen, quan surten a les 5, no poden entrenar més de 2 o 3 hores per no arribar a casa a les 10 de la nit, haver de sopar i haver de fer els deures. Quan van a competir a Espanya i a França, els seus competidors directes entrenen més hores que ells perquè acaben a les 3 de la tarda. Llavors, bueno, s'haurà de tenir en compte, però no estem parlant ni d'una instal·lació ni de fer classes amb horaris diferents, com passa amb l'esquí, que entrenen de dia i fan classe a la tarda vespre, ni el tema del... sinó, simplement una organització més eficient per donar més qualitat de vida, més qualitat competitiva i més qualitat a les famílies d'aquests atletes que entrenen. I només estem dient que es reculli aquest principi a la llei i, evidentment, el govern de torn ho haurà de regular en el seu moment, com creu que cal fer-ho, i evidentment sempre dins d'un àmbit relativament petit i reduït. En quant a la Fundació de l'Esport, que la ministra em defensava, jo no he vist les esmenes del grup demòcrata, però no sé si tindrà molt futur la seva proposta, perquè em sembla que una majoria de grups proposen la seva supressió. Nosaltres no hem entès aquesta regulació, insistim que a més la creació de més càrrecs i gerents i responsabilitats i aquesta manca de control polític no ens agrada, però és que a més l'article que regula com s'escullen els membres de la Fundació no hem entès absolutament res. I en quant al tema de les subvencions, doncs sincerament lamento que no sigui més clara. Vostè torna a dir que la llei recollirà uns plans, uns principis. No sé si vostè ha tingut accés a les esmenes que s'han presentat des del PS en aquest sentit i si entén que aquest criteri de subvencions no mereix tenir en compte aspectes com el suport a l'esport base, l'organització d'esdeveniments, perquè sincerament l'actual redactat sembla, bueno, no sembla, si els llegeix les lletres, que tampoc sabem ben bé si els criteris de la A a la F s'entenen com criteris de més important a menys important, o són simplement criteris enumeratius, també hem fet una esmena en aquest sentit. Potser si agafat d'aquesta manera, sembla molt clar que llarga vida i bona vida pels esports de neu i de muntanya i la resta a patir, sincerament, és el que es desprèn, però en tot cas hi ha esmenes en aquest sentit i a veure com acaba el projecte de llei. Gràcies, senyor Sintet.